8 imprescindibles per portar el cotxe i fer un viatge amb nens. Un mini panell magnètic. Es tracta d'anar creant formes arrossegant les peces amb aquell llapis imantat. Una bola trencaclosques. L'objectiu és col·locar cada bola dins el forat del seu color i es poden anar canviant utilitzant el forat buit. Un bici. Aquest joc de silicona flexible. Bé, amb aquests fideus si es tracta d'anar creant formes i colors. Tacte gustós i activitat relaxant. Un bingo magnètic. Guanya qui veu per la finestra tot el que hi ha al seu panell. Gasolineres, arbres, senyals. Una taula de viatge. Crea una superfície plana i rígida per pintar, llegir, té butxaques als costats per posar-hi colors i nosaltres la guardem al mateix raspatller dels seients del cotxe. Cuineta portàtil. Té les seves olles, els seus plats, les seves pales i es guarda tota compacta ella mateixa. És ideal per portar-la sempre al maleter. Una funda antitèrmica per la cadireta del cotxe. Evita que s'escalfi i un drama menys a l'hora de pujar al cotxe. Ara que ve el bon temps, és un imprescindible. I un parasol ajustable a la finestra del vehicle. Es col·loca així de fàcil i evita també que hi entri pols, insectes o pedres si viatgem amb la finestra baixada.